What time is it, Danny, now? 5, són les 5 del matí. Estem aquí. Aquí el Dandy. Preparant-se. Somriure, riure, pica de mans. Cantant. Dormit a gusto, una mica mulladet. Oh. M'has congelat. No cansen chunga. Tinc el nas gelat. D'aquí una estona estarem esquiant per aquí. Grabando, quan la foto en calento... Digues unes paraules. Estem aquí... a mitja de l'Himalaya, no? Foquejant de puta mare... amb els peus congelats... Macalo... A l'Everest ja li toca el sol... El primer que li ha tocat el sol... Normal... Normal... Gran. L'Otse... Macalo... Canchenchunga... Rising Sun... Yeah! Mira quina imatge, Pol de les ombres. Charpache Himal! Buah, xaval, quines imatges. Sí, hi ha algú. Pares? A veure, abans de parar... Treu-la i enfoca'm la cara, que em vegi el careto. Repenxón i arribem. Té
el cap d'esquí. Go. What? Where is Summit? Behind this. Do you think it's sure with the crampons here? I think so, you need crampons. Yeah? It's too long to go up, and I make this knot with this. Sense piulet! Tira el jubar! Vamos! Gasto! Gasto! Olé! Aquí estamos, a ver, el cim està allà. Què, a veure? Content o no? Vinga, amunt!
És l'arista cimera aquesta o no? És l'arista cimera o no? Aquí, mestre. L'hora que aquí hi ha una cornisa, eh? Estem de nosaltres ara, eh? Sí! 6.200, penya! I aquest per mi. Poca broma, eh? Com la fem amb ell? Baixa els esquís, Pol. Com la fem amb ell? One with you. Can, how can we... like this? Just like this. All together. Aviam, que la faig de vel, no? Però tu surts també. Enrotlla-te la mà, eh? Sí, que la faig de vel des de lluny. No, però vine, vine, tu aquí i fes així. En l'exterior? Sí. Ostres. No, Pol? Mira, ara avall ja et pillo, eh? Ja està en marxa. Què vas amb el dinàmic, no? Vale. Ei! Home, això una mica tens per esquiar-ho, no? Aquest ressaltillo. Incredible, Bendy. Mestre! Alhora que baixo sense prússic, eh? Vale, que baixo sense prússic, eh? Em canso inclús de baixar.
Tu has baixat amb un dinàmic, no? Passa que els guants patina una mica. Bueno, hem fet el Mera. Costa, costa aquesta neu. Esquiem per sobre els 6.000. Una mica ventejada. Wow! S'ha de matar-s'hi, eh? Ja veus. No, que aquí encara farem alguna cosa, no? Descansem, sí. Sí, seguim la traça del camí, una mica. Poli, politus. Ojo, croston. Primers giros de la temporada, ni tan mal aquí, no? Ei! Al loro, Al loro! Alta crosta, Va, passeu per aquí, que teniu l'Everest. Ojo, no t'acostis allà, que te'n vas a caure directe, Hi havia un tros que estava bé. Ja. Vale, paro aquí, Uau. Vamos, Abel. Home, ni tan mal.
tu diràs, estem a l'Himalaya. Everest! Cabron, perquè tu ja has passat. Oh, tinc por. Tens, eh? Vale, surt. Com els esquís. Espera, espera, eh? Salta. ¡Qué buena! ¡Tira, tira! ¡Tirillo, tirillo! Petats, no? Dale, Abel, dale! Bona! Estem petats. S'ha fotut uns giracos. Ara sí! Ara sí! Himalaya en Pulsarrakens! Himalaya en Pulsarrakens!
botet, veieu? Gasto! Che viejo, acá hay un polvo que se te va la olla, me parece. Mira el Everest. Si ahora anem a esquiar por aquí, amb l'Everest allá. Sí, tira, tira. ¡Sarraga! Ojo que aquí no hay otra, ¿eh? Ja pot anar fins baix, que et segueixo. Et segueixo fins baix, va. Thank you.
pel giro i que tot això gel, aquí. Hem esquiat tot aquest muntanyot. I això és el Base Camp. Aquí és on ens canviarem de sapatitos. Cuidao, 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 cuidao. Namaste. Unas tominchis boletos, unas tominchis. Vam fer el meu pic. Va haver una pastarrufa cada un. I no ens han donat ni de gelar. Portem des de la cima del matí desperts. 4 nudels de merda. Unes galatetes i unes Pringles, que ja em diràs. Just després d'això ens hem de fotre per allà. No sé quanta estona. I sense...